La monja centenària Lucille Randon, coneguda com a germana André i considerada la persona més longeva del món, ha mort avui als 118 anys, segons ha informat la residència de persones majors de Toló, a França. Randon va néixer l'11 de febrer de 1904 i va dedicar el gruix de la seva vida al servei religiós. Abans de fer-se monja es va dedicar a la cura d'infants durant la Segona Guerra Mundial i més tard també va treballar amb orfes i ancians en un hospital.